La remodelació de l'Avinguda 11 de setembre de Constantí serà el projecte urbanístic més important d'aquest mandat. Havia d'estar acabat pels Jocs Mediterranis, però finalment les obres començaran probablement després de l'esdeveniment esportiu que té com a subseu Constantí. El ple d'aquest dijous ha tret a licitació les obres per un import d'€1.200.000 amb l'abstenció d'Esquerra i el PDeCAT i el vot a favor de la resta de formacions. Un projecte, però, que no ha estat inclòs al pressupost del 2018, aprovat també al ple, però en aquest cas només amb el vot a favor del govern en minoria i el suport del Partit Popular. Ascendeix a 8,3 milions d'euros, un 8,5% més que l'any passat, dels quals s'inclou una partida de 630.000 euros d'inversions. La més important, la construcció del nou dipòsit de les Forques, per substituir l'antic, que ha quedat obsolet per les esquerdes que l'afecten. S'invertirà 500.000 d'euros, subvencionats en part per l'ACA. També es preveu la rehabilitació del Pou dels Horts i la renovació de la xarxa d'aigua potable als blocs Sencelles. Un pressupost que, segons destaca l'alcalde, incrementa les partides socials i culturals. Destacar dos grans eixos que creiem que han sigut la base per a aquests pressupostos, que una és l'acció social i l'altra la potent inversió que reflexem en aquests pressupostos. L'accés social, perquè és clarament un pressupost que enfoca directament la formació, l'ocupabilitat i la protecció de les persones. Més enllà del suport del Partit Popular als pressupostos, la resta de grups de l'oposició van votar-hi en contra, tant Iniciativa com el PDeCAT i Esquerra, per la no previsió de les inversions i per la falta de temps per preparar-los. Nosaltres no votarem a favor de res que no tinguem prou temps per parlar-ne i consensuar-ho. Perquè si no podem arribar a parlar d'aquells arguments que ens deien al ple passat sobre una moció de que no s'havia consensuat, que creàvem un cercle interessat o només hi teníem cabuda nosaltres, en què no escoltàvem. L'Ajuntament de Constantí manté el deute zero dels últims anys. El proper pas serà l'aprovació del pla d'inversions després de la consolidació dels comptes del 2017, ja que s'hi destinarà el romanent de tresoreria.